Webcamanam! No és que això sigui el programa Webcamanam de CV3, jo això és que sempre he dit i ho segueix dient. Això és Bufotes Balearicus, un espai lúdic, som fans d'en Ludwig van Beethoven, ple de goig i alegria, de rialles i d'espiporre. Tenim molt d'humor propi, que és en riure-se'n d'un mateix, i mai mos cremam, ja que estem libres d'halògenos. Ah, no, tia? Vale, ara me toca jo, no? Tomàs dados, has de tirar. Ara me toca jo. No, com sempre, pues, no he fet la feina i aquest pit sí que és vera que s'escaleta la primera vegada que la veiem, quasi. Bé, avui és el capítol 12, val? Farem així un poquet de musiqueta que n'entri, vale? Vale. Avui és el capítol 12 i també és dia 12, concretament dia 12 d'agost. Ghost, aquesta gran pel·lícula. I has escrit s'alegra, que ho sàpigues, que és com celebrar i segregar al mateix temps, se s'alegra, saps? Vale. Ja està. Només t'ho dic, que sàpigues que damunt fa faltes. Dia Mundial del Hijo del Medio. Això és vera, que això sí que ho vàrem escriure. Que sí. Si no, en sèrio, ho mireu a la Friquipèdia. I per què aquest dia? Perquè el petit és el mimat. El primer va tenir totes les juguetes, la roba que va estrenar, que sí, el primer fill que té va lustroso, saps? Ja tonnet, sempre tota la roba d'estreno, les predines se gasten, la nòmina, tot i tal. El petit és el mimadet, saps? Sí. Vull dir, perdó, el gran és qui ho té tot, el petit és el mimat, vull dir, perdona, ho havia dit al revés, però el del mig se mor d'oi. És el dijous de la setmana. És a dir, no és ni mimat ni va d'estreno, saps? El tio és que pringa. Per això, avui, aquest programa, el número 12, dia 12 d'agost, que això ja sabeu que és un poquet així, va dedicat als germans que estàu enmig. La puta nosa de la família, sí, me sap greu, però seguiré festomant i si no m'anirem a l'infern. És el fill que quan reparteixen les finques i les terres se queda en la finca d'uestres i batzers que no ha vist una arada en sa vida ni se l'espera. Que els pares te confonen el nom contínuament. Sí, saps? un clàssic. Au venga Tomeu, no, som en Joan. Au venga Pedro, que no, som en Tià. Ja te llances i no ho dius. No, ja acceptes que te diguin aquell nom. Acabes contestant en el nom que tu tal. Sí, Joan, que som en Tomeu, però és igual. I pobre de tu, i a més, si tens cans també te confondran en son nom d'escà, que te diguin Fletcher, Bobby o Blackie, saps? És ben normal que també te diguin això. Si tens la sort de ser germà, o ets el germà gran, o ets el germà petit de la família, no siguis ranci i felicita avui en el pobre desgraciat que teniu enmig. Pobret, sí. Fa pena. Que sí, que fa pena. Bueno, Tomeu, i digue'm-nos, de què xerrarem? Antes de res, que nosaltres som 5, jo som els que fa 3. Bueno, vosaltres teniu molta gent, hòstia puta. Ahí lo dejo, jo som els que fa 3, som 5. Tu, la pel·lícula se l'han caçat, apareix supernormal, no? És a dir, que dius, se l'han deixat. Lo raro és que hi pensin. Claro, sí, ja dic, i hi havia per muntar una pel·lícula en tot això. El meu dia a dia hi havia per muntar una pel·lícula. Sí, 4 vegades t'han deixat i que no hem pensat. Exacte. Bueno, avui xerrarem de l'hipopótamo del Nilo. No, és broma. Ni lo sé, ni lo conozco. El tenia preparat. No. Avui tindrem notícies imprescindibles per la nostra societat, resoldrem dubtes dels oients en el consultori bufoter. Toma ja. Sí, anècdotes... Anem a tenir consultes. Sí. Anècdotes, dibujos animalos, vocabulari graciós, tot això, com ja bé saps, si anem bé de temps, o sea, lo que entri, com sempre. Bueno, això és com la vida mateixa. Sí. Ja t'he dit jo que ho he llegit un poc per damunt, no crec que molt bastis temps per fer, sobretot si t'apareix, anem fent, i si algo queda de fora, pues que quedi de fora per tu, adéu. Clar que sí. Moltes altres coses s'han deixat de fora i no ha passat res. Mos podeu escriure per internet a bufotesbalearicus@gmail.com o per Twitter.
Mos negam a dir-li X, doctor X, doctor no. També @bufotes podcast. Ja ho sabeu, sempre publicam capítol nou els diumenges a les 8:30 del capvespre i alerta, que ara he pensat una cosa que no deim mai. Uep. Subscrivan-se. Subscrivan-se. Dili al Liken. Subscrivan-se, és a dir, normalment en els programes que empleu per escoltar podcast hi ha una campaneta, hi ha qualque cosa i tal. Si tu no vols que cada vegada va d'entrar a veure menys si n'hi ha de nous i tal, i el programa ja t'avisa, ja fa la feina per tu, que avui ara estem a la era de que era. Ha sigut amb un serve de cera. I doncs, si estàs a cera moderna, les coses se fan així. Poses pitges la campaneta i quan surti un capítol nou ja se descarrega directament. I surt el que ara se diu una notificació. Sí. De què serveix? Pues mira, nosaltres tampoc no guanyem tot bé, no fem res amb això i tal, realment ho fem perquè passant gust i tal, però per tu serà més còmode. Ja està, això és tot. Això és tota la història. Correcte. Vale? Sí. Ja està, sí. Ja està tot. Au, ja anem. Au, vinga, adeu. Vinga, Notícies. S'han saltat 4 samples per aquí. Orgasmos y congestión nasal. La investigación... Pareixes és la pel·lícula aquella de Hotel Transilvània. El vampiro. Ho pareixes, tio. Pot ser. T'ha quedat igual. Bé, m'ho val deixar llegir la notícia. Perdona, ja. Orgasmos y congestión nasal. La investigación en medicina que ganó un IG Nobel. ¿Qué es un IG Nobel? El premio de medicina este año se lo llevó una investigación alemana, turca y británica que demuestra que el orgasmo puede ser tan efectivo como los fármacos para la descongestión de la nariz y mejorar la respiración nasal hasta 1 hora después del encuentro. La combinación de excitación sexual. Torno a dir excitació amb aquesta veu, perdona. La combinación de excitación sexual. Casi t'ha saltat una orella. Actividad física y el clímax al final puede ayudar a mejorar la respiración nasal, dijeron los autores. Claro, autores. No. Això et bueno. Notícia. Tia, veus que estic congestionat? Sí. No sé per què. Exacte. Jo només tinc una pregunta en respecte. Sí? Com se fa per fer la tester d'aquests estudis? Molt interessant. A on s'apunten? Ja m'ho vull apuntar. No, exacte. És a dir, necessitam 100 persones perquè venguin aquí a tenir orgasmes múltiples. Bé, amb un basta, perquè no és per res. Ara jo no sé tu, Sí. Això de ja un 5 minutets, un segon et donen 5 minuts i ara hi torn, ja no. Ara jo entre jo t'entenc d'anar a dur papers en el banc. A fer papeleo. A presentar una instància a l'Ajuntament i tornar. Arreglar els papers de la jubilació si fa falta. Exacte. No. Pots dir, bueno, ja està, un va bé, però bueno. Sí. Està bé això, la notícia aquesta. Sí. Jo he de dir, hòstia, tio, ara aquest tros és consultorio, no me faltaria música per consultorio sentimental. Sentimental, sexual. A veure, jo això realment m'ho crec, la veritat, ha de descongestionar per collons. És com fer exercici això, quasi. Descongestionar? Per collons no el mateix que per els collons. Per collons i tot. Ala, ja tornem a dir paraulotes, tia. Venga. No es lo mismo. Espera. Mem. Hola, amigos. Estem aquí en el consultori. Bufoter. No sé si diu bufoter. Sexual? Sentimental. Sentimental, xerrant amb el nostre... Mental. El nostre especialista en sexualitat i congestions nasals. Tenim el nostre metge, doctor Skunfengens, de la Universitat de Wisconsin. Tots venen de la Universitat de Wisconsin.
perdoni, doctor Schonhenstein, damunt d'aquest tema que hem xerrat dels orgasmes i la congestió nasal, vostè què té que dir al respecte? Mem, jo penso que els orgasmes és una cosa vital per poder subsistir i He de sobreviure. dir que vostè, per venir d'una universitat tan internacional i tenir un nom tan internacional, té un acento com més de Petra. Bueno, jo és que vaig néixer a Petra i l'accento no m'ha fuit. Vaig anar a estudiar allà i m'ha quedat això aferrat. T'ha quedat aferrat. Sí, és a dir, m'ha quedat aferrat. bé, Però... realment, i m'ho podríeu dir un poquet... És a dir, vostè realment no en té ni puta idea de que ha vengut a xerrar aquí, realment. No, bé, vostè ha tret el tema i ja podem xerrar d'això, però no. I posam aquesta música i se pensa que pot xerrar d'aquests temes com si realment en sapigués. Sí, jo sé Però... que la veu molt sexual no la tens. No, però jo però... he estudiat els orgasmes tota la vida, la qual no vol dir que jo hagi de tenir una veu sensual, És a m'entens? dir, són nosaltres que mos hem equivocat. I jo què vol que te digui, jo he estudiat d'això i ja està, poca cosa més, no ho sé. Els orgasmes són una cosa molt important i així com d'aquell al·lot de per Sant Llorenç, les taronges lleven els constipats. No són les taronges el que lleven els constipats. Els orgasmes lleven els constipats. Doctor Schonhenstein, que em pot contar. Not que també vostè està un poc congestionat. Pot ser que també patesqui el mateix problema de l'estudi? Mem, aquí no hem vingut a xerrar d'això, no me toquis a mi la vida personal, jo tenc problemes al Tinder i tot no me va bé, què vol que falli? Au, idò. Fins a la pròxima, doctor. Vale, Dios. Bueno, el doctor que se'n va. Dios. Aquí tenim una altra notícia, que és detenido un hombre por robar un pony del Safari Zoo de Sacoma para hacer feliz a su hija. El arrestado accedió al complejo a bordo de una furgoneta de alquiler y sustrajo al animal. Esteu collons. Bueno, la notícia té tal. És a dir, jo crec que ve un poc pel tema de... Tu què series capaç de fer per quan a la teva filla li fa molta d'il·lusió un regalo? Ostres. I tu dius, no, escolta, jo això ho he d'aconseguir perquè és un bon pare. No, clar. És que això són les coses lògiques que arribes a fer perquè els teus fills estiguin feliços. Tu li pot comprar una PlayStation, li pot comprar una pilota de futbol, una bicicleta, un poni. Ai, que no n'hi ha. Pues vaig a robar-lo en el Safari. Allà sí que n'hi ha. Claro, realment. No, perquè el tio se degué ficar Amazon, Pony. Li van sortir My Little Pony, Maldito Pony. Li van sortir coses que realment veia que la seva filla li tiraria pel cap i va dir, me'n vaig a robar un poni de veres. Exacte. Furgoneta i pa dentro. Perquè és vera, i aquí podem fer un altre petit inciso, que és que cada vegada... Què passa aquí? Que els nens cada vegada necessiten més realisme. Més realisme. Sí. Pot ser. Sí. El Rei León, persones, o sea, van treure el Rei León de tota la vida. El Rei León animales, seria com una espècie de documental de National Geographic. Crec que va sortir aquest tema, saps? Sí, va sortir. I llavors... Sí, que te vaig dir això, que el meu fill els hi diu, a la versió de real, els hi diu que en rues. En rues. Les tortugues ninja en rues. Exacte. Són les que estan ruats, en canvi els altres són els que estan bé, que són llisos. Sí. Llavors hi ha la sirenita que fa l'odrenllada. Hòstia, sí, en 10D. Li falta això. Li faltava la una sirenita, en 10D. El ratón. El arenque. Saps? Olor de nengada. Olor de peix mort. Saps? Perquè s'aplica que ella... Me muero. Tu, avui m'ha sortit un fleumon. La congestió aquesta del doctor Winston t'està fent mal, eh? Joder, sí. Haurem de xerrar amb la teva dona, que te descongestió. És igual, canviant de tema. No. Encara rebrem. Lo dels ponis. Si vols xerram, no fugis del tema. Si és un tema que te... Vale.
I ara, ponis. què passa amb els ponis? Que això, el realisme que volen els al·lots ara, i ara vol Mi Pequeño Pony tamany real, amb merdotes de veres i tot, saps? Ja no és mi pequeño pony, ja és Ostres. mi normal pony. No, i per què el voldria aquesta nina en aquest pony? Per anar a escola. Bé, jo he mirat la notícia i la nina tenia 16 anys, Per això t'ho dic, és a dir, tu saps que es compareixen amb el variant o compareixen amb un pony? Te quedes en tothom, per bé o per malament, inclús amb els mestres. Compareixes a l'escola amb un pony. Bé, jo ara no sé si una variant queda millor. Una variant és... El mitjà de transport. Hombre, una variant ara és vintage. Compareixen amb un variant a l'escola. O trentage. Els trentage existeixen, n'hi ha. Els eslots van a escola amb un variant amb un Tagi i un 74. He de dir que pel meu poble ne circula una, com a mínim. Sí. I fan tant de renou com antes, o no està totllada? Fa un puto renou bé, perquè encara du el metrakit. El metrakit, el 74 i el Tavi... No sé si du tot l'altre, però sí que du tu aquest i fa un estruendo. Hòstia, quin recuerdos, no? Tu te botes la llagrimeta quan els hem passat. Home, nosaltres era... Podem fer una part d'anècdotes amb motes. Motes. Que també n'hi va haver de bones, perquè ja era molt típic que ferràs el bloc i ja duia directament a dins a la part de darrere de la variant que tenies com una miqueta com un portavoltes petit, tampoc era molt gran, perquè la majoria de gent el llevava, jo el duia i jo ja duia un escapre i una maceta per pegar hòsties en el pistó. Sempre... Muntava el bloc, li pegava un hosti i continuava. Sempre ferraves tu, Sí. Això i després un poquet de fil de ferro per llevar, perquè la bugia feia perla, que s'ha fet com una d'això i després no funcionava. Jo vamos, era bastant típic. En tia sempre va ferrar. A verbenes, motorets, tot. No, a peu, o cojones. Ja, bé, igual. Bueno, anem a la següent notícia. Ara ja està. Sube música. Baja música. Sube música, baja música. Hòstia, funciona i tot. Has vist? Ei, Google, sube música. Ei, Google, baja música. Merda, sense el telèfon. Està disparat en Google, de veres. Venga, dale. Renova lanza el papel higiénico marrón. Això no és una marca de portàtils. No, Renova. No. Hay colores que mentalmente relacionamos... Espera, Hay colores que mentalmente relacionamos siempre con determinados productos o características. Renova rompe de manera fuerte y arriesgada... Home, posta-se de Renova, no... Uno de los... Han decidit fer el seu nom després de quants? Que fa 50 anys que existeix, i han dit... Anem a renovar. Anem a renovar de veres, vinga, què passa aquí en el nom? Hi ha hagut un canvi generacional. Sí. Uno de los tándems más arriesgados en nuestra mente lanzando un papel higiénico de color íntegramente marrón. Ojo, jo el paper el veiem aquí i és marrón de caca, però no és un marrón fluix o un marrón que no sé per així. Hi ha tota una tonalitat. A ver. Feu-vos idea, bon aneu a torquar i trobeu que el paper de vàter és marrón caca, però. Primer de tot, te torques. Com saps que t'has torcat bé si tens el mateix color de la caca? Això és el problema principal. Bueno, principal. Igual és una tècnica com la de Napoleón. Sí. Que saps la història, no? Que sempre deien que duia la part de dalt la roba jersey i no sé si la jaqueta o això que duen davall, no sé què puta xerada, aquesta camisa rara que duen vermella. Sí. Perquè no sabés quan, si el farien per lo que fos, no sabés que s'engrava. Era com per no demostrar habilitat. Pues tu per no demostrar habilitat, que no has fet un perfect, du el mateix color. No sé, és igual... Tampoc veig això, i després el mateix que per això, per la mateixa regla de 3, si va de diarrea, pues tu hauries de posar que els són marrons. Claro, exacte. No sé, exactament no sé quina... En fi... Podríem fer una cosa, podríem fer un seguiment d'aquest producte. Jo m'agradaria provar-lo. Hi ha qualque web on te digui, prova-lo. Sí, prova-lo, veure la sensació de torque... O sigui, ja fas paper, deu ser... Quin asco, paper... marrón. I llavors anar a torxeta i dir, ostres, i ara això està bé, està malament, què faig? L'ensum. Perquè, clar, tot això té el mateix color, què faig? Si no ho ensum... Podríem fer, posar-li un producte
que reaccionàs Ah, i que tornàs blanc. a llum, sí, llum d'aquest d'això de CSI. Que se n'ha anat la tinta, Sí. i se n'ha anat la tinta, i allà on hi ha... allà on hi ha de rapada, Restos. fregada, restos, Sí. on hi ha s'enxarque, Material. saps? Material, pues, allà on ha mollat Karcher, allà on el Land Rover ha derrapat i ha fet 4 trompos, saps? Estaria bé que allà pues, quedas color blanc, Ah, claro. Sí. que fes Es contrasta, el negatiu. Sí, és negatiu. No estaria malament, perquè lo normal nosaltres estem acostumats a marrón sobre blanco. Blanco sobre marrón. No està mal tirat. Me pareix bona idea. Blanco sobre marrón. T'imagines? No Sí. sé. Sí, sí. Hombre, blanco sobre marrón podria parèixer una altra cosa. Ja s'ha de fer una gallarda. Tio. Bueno, des d'aquí podem fer això. Mos apuntam, me posa aquí una noteta. Hacer seguimiento. Seguimiento. Muy bien. Vale. I ho feim i ho miram. Vale? Vale. Vinga, música. A veure. Una darrera notícia. La darrera notícia d'avui. Sí, tia. Las gemelas... Les mesas. Lo guisante. Las gemelas más hermosas ya son adultas. Estas son las hermanas Clemens. Dos taronges. Exacte, oi Clemens. Són dos medias naranjas. Qui les trobàs a les clementines? A veure, això, no sé si te'n recordes. Dues nines molt guapes, molt guapes. Eren dues nines. Sí. No. Aquí han posat gemeles, però són siameses. Siameses. Sí. Siameses no vol dir que si hi ha cadires. Si hi ha taules, no. o cadires. Si hi ha taules. No, siameses que estan aferrades. Sí. Sí, ja ho sé, però mira la notícia. És vera. Sí. Segueix, tira per avall. Estàs segur? Segur, tira per avall. Batuga d'ell. Ah, sí, aquesta la vaig trobar jo. Ostres. Vale, ara. Pues sí, són siameses, es vol dir que estan aferrades, tenen 2 caps, 2 braços, 2 cames, de l'altre no... Hasta aquí puedo leer. Segur? Terreno pantanoso. No, sí que ho són. Ves per avall, sí. Vale. Vale, pues. La qüestió. I que tenien que quan va sortir la notícia, quan eren petites, és veritat que eren superguapes i tal, i eren com a tal, però la vista això passa bastant. Però, clar, els temes que després tornen grans, segueixen la seva vida, Sí. vale? I, clar, jo me demano, clar, són dues que estan han de solucionar molt de problemes que la majoria de gent no té, ni siquiera germans bessons. No, claro. Pues trobar el mateix novio, o 2 novios. Com van al cine? Sí. Amb el novio. Bueno, no me ficarem en el terreno pantanoso de que totes les coses que han de fer quan una tal l'altra, una ronca o el que sigui, saps? L'altra se va de comptar, bé, tota la història i tal, però clar, i aquestes lotes segueixen estant juntes, i jo me demano, perquè això és evident, Sí. ja és humor negre, què passa quan una d'elles se mor? Has d'anar Perquè qualcú ho ha vist venint, això, és a dir, arrastrando que duràs de veure un lastre. un muñeco, saps, allà, saps? Li faran un forat perquè li pugui passar la mà i el pugui emplar com si fos un muñequito ventríloco, saps? No sé. Ben vestida, maquillada. Perdona, ja És un està. pollo ofensiu. M'ho hem ficat un terreny i tal, però és vera que quan vaig veure la notícia m'ha apareixut un poquet així. Vale, ja està. Bueno. Cambio de tercio. Sí, canvio de tercio. Quina... Oh. Lots i lotes. Tenim el consultori bufoter que mos va arribar una pregunta per correu electrònic, ja la vàrem anunciar ara fa un parell d'episodis, i és que mos han escrit un correu a veure'm respecte al certificat de mallorquinitat. Això és el tema. Llegeix. El correu és subject, no? Del correu és certificat de mallorquinitat. A veure què diu. Hello, Tomeu. Hello, tia. Vale.
vos escric a vosaltres dos, com uns experts en la cultura mallorquina i de poble. Moltes gràcies. Això està guai, eh? Per Mos han penjat ara aquest títol. Sabeu que sí. Guai. Per fer-vos una consulta. Com ja mos hem vist, cada vegada som més la gent nascuda a fora de Mallorca que ja decideixen quedar-se i fer Mallorca que seva. I la meva consulta és aquesta. Si vosaltres tinguéssiu el poder de donar certificats de mallorquinitat, quins serien els requisits? A més d'això, podríeu donar un punt extra distinció per poble? Per exemple, la Pobla va menjat una banderilla de fetge. Jo som una persona que duc un poc més de 10 anys visquent a Mallorca i m'agradaria saber si aprovaria aquest certificat de mallorquinitat. Una ferrada and good podcast. Joana d'Escòcia. Escòcia. Escòcia. Vol dir que covia. Bueno, pues... Jo crec que millor per respondre en aquesta pregunta tenim, en tots vosaltres, na Paquita Tomàs. Hola. Que repeteix programa de tant que m'ho va agradar. Na Paquita que Tomàs. Ja, una Paquita, xistota. benvinguda. Què tal? Que són xistosos, que són de saber fer nosaltres. Ai, Saps que m'agrada el cachondeo. Quines rialles que duis damunt el lots. Tot el dia el duim a Ferran. Me cago en nena, ala. M'ho va agradar molt, Paquita. Jesús, Déu meu. Ets la nostra. A partir d'ara te volem a cada programa. Te tindrem allà assegudet un racot amb una caixeta on tenim els nostres personatges. Jo, si m'he deixat fent un pot de randa, ja me basta. Un pot de random. Sí, ja he fet guinxet. Jo, millor que facis una rossa brut per un acabat. També, jo m'entretenc molt cuinant. Mam, aquesta lota, el que m'heu enviat, que he vist que vol saber que és un... que és el que s'ha de tenir per tenir un certificat de mallorquinitat. Mira, Nina, jo t'explicaré, primer de tot. Digue-mos. Per començar, amb aquest nom, un canvi de nom no t'aniria malament, Nina, perquè en vez de Joana d'Escòcia, podria ser Joana de Cancovent o Joana de Cascosier. M'agrada molt millor. Claro. Vale. Després... Joana d'Escòcia, primer consell. Joana de Casconvent o de Cascosier? Sí. Molt bé. Exacte. Següent. Anar a matines per Nadal. Escoltar la Sibilla i sentir-se un poquet el Nadal d'aquí. Sibilla. La Sibilla. Molt bé. La Sibilla. Sibilla. La Sibilla d'en nosaltres. Sibilla. La Sibilla. Amb vela geminada. Sibilla. Putes, bé, igual, ja està. Llavors, per Sant Blai han d'anar a beneïts senyorets. Has d'anar a beneïts senyorets. Senyorets beneïts són molt més bons i han rebut la benedicció, diguem. El pa de Sant Blai no floreix mai. Toma ja. Diuen. Molt bé. Vale. Un altre. Després, les matances, han d'anar a matances. Has de fer matances. Si vols saber mallorquina, has de fer matances. Això vas de conèixer bé, perquè és un material molt nostre, això. I dir que enguany és la darrera vegada que em fas, vale? Perquè això cada any sempre passa per tot. I feina 30 anys seguits. Sí, però... no, enguany serà el darrer any, quan acabes, quan ja estàs fent els botifarrons i tot, estàs fart i dius, no, enguany serà el darrer any, i l'any que ve tornem i tornem. Jo després, ara he pensat, i això no sé si estàs escalat o no, però vàrem fer matances l'altre dia. Ah, sí? I també voldria fer un parell de... No importa fer un especial matances, tampoc no és això, però... I ja hauràs de comptar en això, però sí que voldria comptar quatre detallets. Bueno, jo crec que el teu companyero t'ho deixarà fer en això, crec que és benvingut. Tomeu, ho podrem fer, Tomeu, en això. Hombre, claro, tia, claro. Bueno, Paquita, continua, vinga, molt bé. Has fet una bona llista, eh? Sí, hombre, perquè... T'has preparat, eh? No és fàcil. T'has preparat el programa, claro, Paquita. Perquè m'ho vareu enviar fa una setmana i jo vaig dir, ara li he de dir, és que, berenar de pa i sobrassada. Toma ja. Això ja estàs ficant aquestes rels a dins tu. Has de berenar de pa i sobrassades de matins. Un bon berenar de pa i sobrassada. Llavors... Cada de matí. Sí. Una llesca de cap a cap i que hi hagi més pa o més sobrassada. Més sobrassada en pa, si pot ser. La sobrassada cura tots els males.
És vera. Ja en van xerrar d'això, també. Sí. Nosaltres hi creiem molt amb això. Saber vivir. I morir. Lo important arribar amb el colesterol en els topes. Això de morir en son nivell B. On vas? Pringat. Has de disfrutar de la vida. Que te surtin els triglicèridos en el tope. 4 i 6, 2. Mem. I s'assituri. Llavors, fer de les qualitats el teu company imprescindible de viatge. És a dir, per tot allà on vagis, que vagis a Menorca, o vagis a Socuellamos, o vagis a França, o vagis a l'altre cap de món a Xina, du-te'n sempre una bosseta de qualitats. Per què ses... Molt bé. Agrairàs. Estic super d'acord amb aquesta part. Agrairàs. Per què la Kelly no ha fet un envase de viatge per qualitats? És molt important, això, És a dir, que hagués fet com un envase, tipus així, que fos un poc més fort, que aguantés dins una maleta, dir que t'aguanti les hòsties que te pot dur dins una maleta quan si ho factures, perquè quan arribes estan totes enmicolades, o la meitat estan enmicolades. Els te menges igual, però bé. Totalment, i si no els tires dins el tassó de llet. Picadillo, no fa res. Picadillo. Però no ho han vist... A part de que han fet la bossa aquesta, que ara perquè ja no me'n recordam, però la bossa d'ara, en perdó de la Kelly, però és una puta basura. Eren molt més bones les altres bosses. Sí, probablement aquesta ara compleixen més normativa perquè se venen a fora, la història, segurament la seva raó entendran. Claro. Però la bossa d'ara no hi ha manera d'obrir-la sense que no s'espenyi. No, aquesta bossa no val res ara. Però les qualitats són les qualitats. Kelly, si qualcú de Kelly mos sent, que sapigueu que nosaltres en el packaging li heu de donar 2 voltetes més. El packaging de la galleta Maria, un 10. A més d'aquesta manera que estan ordenades, que acaben així. Mem, Sebastià, me deixes que va d'explicar això? Perdó. Perquè aquesta loteta l'embullarem. Ja, pa quitar, perdona. Escolta, llavors, has de tastar les panades de Pasco, amb carneta de més jove i xíxaros. Això són les bones, I han de ser de Pasco, perquè si no, no surten bones. Res d'això de pollo en ceba ni coses d'aquestes, no. Panades de Pasco. Has d'anar a les verbenes de poble, has d'escoltar en Tomeu Penya, si encara el sents. Me vaig, que ja. Has d'anar a les verbenes de poble, això és molt d'aquí. Escoltant Tomeu Penya... Ja és més mal de fer, però bé, si no... I sobretot, tant si ets per Cas Concos, o per Cala Millor, o per Palma, o per l'Hospital de Son Espases, xerra sempre en mallorquí. En tot se sent tot que puguis. I molla 4 emperons i 4 batues. Batua l'astro, cago en sineu, els collons de Saravell... Però, m'entens, que se sàpiga, que ja saps xerrar, com un autèntic mallorquí, i no t'has d'empalleir mai de xerrar l'idioma illeny d'aquí. Correcte. Sobretot quan vas a qualsevol institució, no hem d'estar empalleïts de xerrar en mallorquí, que hi ha vegades per Palma jo veig gent mallorquina que s'empalleix i se posa a xerrar el castellà. Tot el respecte, però si el sabem, l'hem de xerrar. Vale? Això són els meus consells. Molt bé, Paquita. Moltíssimes gràcies, com sempre, per tenir-te aquí. Ets sempre benvinguda. Per favor, el pròxim dia en recorda-te'n de fer fondo per fer-nos un arròs brut. Sí, val? No passeu pena per això. Jo ja me convidau durets ormetjos i vos prepararé qualque cosa. Jo tenc tots dins la gelera, si vols, podem agafar un parell més. Els poden treure el profit, vos faré un arròs de tot, que vos xupareu els dits. Vinga, moltes gràcies, Paquita. Adéu. Adéu. Web. Mon anam anècdotes. Anècdotes. Al final tirarem el sample en altres perquè després t'haurem de pensar. Són més divertits si els feien altres. Avui hi ha una de curta, com jo, una de llarga. No sé. Pot començar tu, tia, que tens més material avui. Tengo más material. Sí. No sé si droga... I de... Bé,
Fa poc que vàrem anar a París amb la família, vàrem anar a Euro Disney, és una passada, vos ho recomano a tothom, super barato, no és pagat, en sèrio, no vos gastareu ni un duro de més. No és pagat, no és robat. És robat, però hòstia, tio. En fi, no miris els dobbers. Tia, venc de Madrid, sé de Xerres. Hòstia, també, pues el mateix. Bé, és que el tema de viatjar cada vegada és més desastre, això, tio. Tu, sortir de fora... Nosaltres aquí pensàvem que els preus... Són nosaltres com han tornat uns rates. No, que els preus aquí han pujat i deim, cago en d'ell, anàvem segons el dir, han pujat els preus. Llavors sortim i m'ho donant compte de veres de com han pujat els preus. És brutal. Jo a Madrid vaig flipar colorins de lo molt lo caríssim que era tot. Fora secció, tot. No, és molt car. Transport, menjar, si te saps espavilar, te fots un bocadillo de calamar d'aquells en el centre o per allà, per la plaça Major, sí que és vera que pots menjar un poc bé, i bé, fots un bocadillo de calamar, que també és com són, que pa xut amb sol i cacau de calamar a la romana, que tampoc no és que sigui per tirar coets, però bueno, pot fer cosetes. Bé, és igual. Què te va passar per París? Bon, anem per les verdisses. Bé, el tema és que hem acabat ja Euro Disney, hem acabat de que mos peguin els sablazos de per tot. Sí. Vàrem anar a París. Vàrem jugar una bicicleta amb la família i tal, molt bé, i m'ho vàrem passar molt bé. Però va ser una setmana que va fer, si m'ho recordeu, això era la primera setmana de setembre, primera i segona, just antes de començar l'escola. Vale. Va fer una puta calor. Però una calor que no era normal, vamos, és a dir, estava socorrat tot el temps, suant, aigua. Bé, hi havia, sí, botelletes d'aigua a 4,5 € a dins Euro Disney. Que per aquí ets una discoteca i la compres per drogueta i prendre pastilletes. Ojo, perquè resulta que els varen baixar de preu perquè se varen veure la vergonya, perquè la retenien a 6 €. Hosti. I com que se varen veure la vergonya, els varen baixar 4,5 € i com que el puesto valien 4 €. Bueno, la de França devia ser perquè venia de Lourdes. No, exacte. A veure que l'aigua de grifo, si aneu, pues des d'aquí i tal, l'aigua de grifo és bona. Jo me n'anava de grifo i me bevia 7 o 8 litres de cop i ja està. Però és que saps que bevien d'aigua i amb bitxos de damunt encara, amb dos nins, pues tots anàvem omplint tot. Encarregat de l'or. Correcte. En el final anàvem cap a Pardís, a llogar una bici, anàvem cap a la mini ciutat i tal, anàvem a fer un parell de voltes i això, i varen fer bocadillos per fer una volteta, i anem pels jardins aquests, això, pel Parc Elíseo aquest, sí. I just davant del Louvre, pues hi ha com una esplanada en gespa, i vam veure gent que estava per allà tombada i tot això i tal, estaven en el sol, però jo vaig veure una ombra hi havia una brota enorme i vaig fotre sombra. Vaig dir, que putes fa la gent que se fot en el sol, jo me posaré sombra. Apa tu a Déu. Quan me fot a sombra, automàticament, primer de tot, ja ve un corp, se col·loca en el puta arbre, vale? Clar, aquest corp anava menjant per tot allà on trobava, i són uns cabrons. I me tira se col·loca just damunt allà on jo m'havia tombat, a descansar, i me tira un os de pollo. Hòstia. Des del puta arbre, un os grosset, plam, hosti. No és que li hagi sigut un os. Me cago en sa puta escort que el va parir, vaig llevar una sabata, li vaig tirar, emprenyat en sa corp. Òbviament, tothom que estava per allà darrere, que estaven en el sol, i que beneit aquest que s'ha fotut a sombra, saps? Que te pensa perquè no estem i és perquè damunt se posaven corps, saps? I te tiren coses, o el que sigui tal, se posen allà, pues, bueno. I jo dic, hombre, hi havia un parell de corps per l'arbre, però dic... I el meu fill petit me diu, papà, alerta que no te cagui un corp a damunt. I jo dic, hombre, t'has de dur mala sort, que en sabrot que hi ha aquí, que te caigui un tal... Bueno, me torna a col·locar i tal, i te record que feia una calor que no era normal. I amb això que sent, rac. Ai. Però me va deixar d'escoll fins a la banda de sombra un puta beverol. Hombre, però els temes que feia calor i allò era calent. És a dir, que tu notaves que era calent. Saps? Com si t'haguessin tirat la puta papilla
No, no és un gorrió, me precisament. vaig llevar la camiseta així com vaig poder. Un senyor que el vaig bitxo. rebassar. Sí, no és un gorrió, és un bitxó entrevessat d'estrus. Vaig llevar, així com vaig poder, la camiseta, no promet, duia una altra camiseta per si de cas, per si suàvem o el que sigui i tal. Vaig agafar la camiseta, la vaig embolicar, me vaig llevar la merda i la vaig tirar. La mesura. Jo li he fotut a ell. Saps? Me cago en sa puta cor, les collons, tio. I res, això és... amigos, si veus un cor, que nosaltres no estem massa acostumats aquí en veus qualcun i som massa graciosos. Els corps són molt intel·ligents. Alerta que això ho fes a bastanta consciència. Sí, totalment. Ara el veuràs en aquest. Ara el veuràs. Ara el veuràs en aquest. Pardillo. Nyop! Te va tocar la loteria. Sí. Bueno, venga. Mem, jo tenc una anècdota un poquet... verde no, tirant. Verderolarro. Té roces verderolarros, sí. Mira, fa molt d'anys, era els temps que jo vivia amb el meu germà gran, a la buhardilla, diguem, a Sòtil, de la casa. Sí, quan vàrem fer la casa un poquet més gran i vàrem... La sotea. La sotea, sí, a Sòtil, de tota la vida. Llavors se penjaven les sobrassades i se penjaven... El sostre. Sí, les tomatilles de ramellet i tot això nosaltres i deixàvem això allà dalt. I clar, que nostre, quan vàrem veure que érem tants, perquè record que som 5 germans, mon pare va dir, no, i aquí hem de fer puesto, aquí dalt i d'ahí, ampliarem. I jo vivia dalt de tot amb el meu germà, ja tots dos eren majors d'edat, i amb això que el meu germà i jo tots dos fèiem feina en el bar de mon pare, ja a la millor, i amb això que teníem la dutxa, ell se va dutxar aviat, i jo, clar, just antes, jo tenia una revista verda. Què dius? Sí, tenia una revista verda. Sí. Era verda, tenia les tapes verdes, vale? Inventor. I amb això que jo di uso d'aquella revista verda. No. I després ell se'n va anar a dutxar, vale? Jo ja no era, jo m'havia anat, i quan va haver partit s'acaba de dutxar, ja fa el cotxe i se'n va fer feina a la millor. I el primer que va fer quan va arribar a la millor, no hi havia telèfons ni res, ja fa el telèfon fixo. Hi havia telèfons fixos, tampoc no fa tant d'anys. No hi havia telèfons mòbils, volies dir. No hi havia telèfons mòbils, perdó. Vale. I amb això que ja fa el telèfon des del bar i telefona tot d'una que nostra per avisar-me a jo. Telefona per avisar de que hi havia la revista verda allà dins el banyo, de que la Mallàs no fos cosa mo mare, la mos trobàs. La trobàs a la revista allà enmig. No havia pensat a reconar-la. I amb això que ja fas telèfon, tot d'una telefona, i jo ja fas telèfon, sabeu que mo mare havia agafat antes el telèfon, Opa! de la part de baix, perquè antes els telèfons fixos estaven connectats. Era com una manguera, un pass-through. Correcte. Tot junt. Amb això que... Podries fer una llamada a 20. A 20. Vinca teva. Sí. Mo mare ja fa el telèfon de baix i no diu res. Jo, un segon després, ja fa el telèfon de dalt, sí, i mo mare no va dir res. En Joan, el meu germà gran, de l'altra banda, diu: Tomeu, i que t'has deixat la revista aquella verda a dins el banyo, amalla-la, hombre, que la trobaran. I senten mo mare que diu: hola? Pum, jo penj, pum, el meu germà penja, pum, mo mare penja. Un silenci sepulcral que me va arribar a l'ànima i ja dic: ai, Dios. Jo estava dalt, era hora de dinar i dic: hòsties, quina vergonya ara mateix, he de baixar a dinar, com ho faig? Quina vergonya, per favor. Baix i trobo a ma mare que estava fent el dinar i això, i jo me'n vaig cap al saló, pas, i de reull mira ma mare i veig ma mare que estava fent el dinar amb mitja rialla. Amb mitja rialla així com a dir... Llavors pensava que no sé, quina tramau. A més, és que sou 5. Joder. I clar, aquí se va quedar tot. El monument és el mamàs que han de fer. Ni ma mare va obrir la boca, ni jo vaig obrir la boca, ahí se quedó i ja està. Aquest pi no te va esperar de res a la porta per pegar-te una... No, només faltaria.
faltaria. Una mitja riada i ja està. Això ja ha passat. És a dir, també nosaltres ja hem viscut una època que això com que s'amagava, se sabia però s'amagava. Sí. Que jo crec que si t'ho trobaven, ho tornaven a deixar. Trobaven un calcetí un poc raro, el deixaven anar. El deixaven allà en el seu lloc, el posaven a fer net. El posaven a fer net i ja no he vist res. No, exacte. Bueno. En fi, anècdotes d'aquell temps. Bé, aquesta no és una anècdota. Si vols xerrant d'això ja després ja podem passar l'altre en la següent secció. I és que el que t'he dit antes, el que hem xerrat quan t'hi havia a Paquita, que l'altre dia varen fer matances a casa nostra. Te coment. Sí. Hem intentat agafar una miqueta el relevo, com se diu? Reverendo generacional i posem-nos a fer matances nosaltres, que dius, per què? Realment no te fan falta tantes sobrassades? Un poc per pena, un poc que mos feia per nostàlgia, perquè això de que ja se perdés, perquè és vera que avui en dia per la sobrassada no ho pot fer, perquè realment venen sobrassada molt bona, molt de llocs, ja no és com antes que tenen, que sobrassada que tenen... És vera, antes era així, la sobrassada de Mercadona no era menjadora, i ara és vera que hi ha llocs de les Balears que fan sobrassada, que la fan amb un estil que dona totalment espego, o sigui, per això ja no estarem. Bé, és igual, pel fet que qualque any ens havien de posar i ha estat enguany. Molt bé. I no és que hagin sortit tampoc una neta, no és que sigui molt graciós, però sí que volia contar quatre cosetes que han passat. La primera de totes. Antes de les matances, molt antes, prematances. On anem dies matances menys 10D. Menys 10D. Vale? Clar, jo com a puta novato, és a dir, he fet matances altres anys, però realment no m'enter de gestionar les matances. Claro, s'han de preparar moltíssimes de coses per aquest dia. És un dia de molt de nervis, hi ha moltes coses que han d'anar bé, s'han de tenir en compte moltes coses, has de tenir moltes coses coordinades, necessites, a veure que necessites un porc, bàsic. Clar, això és com el frit de matances. Checklist, porc. El frit de mallorquí. De fet, t'ho puc mostrar, ja te'n riuràs tu meu. En sèrio, vares fer una checklist? Sí. Ara no ho veuràs aquí i tal, però ho podem posar les notes, però li estic mostrant ara mateix a meu. Matances, feines abans, material fungible, eines i tal, està corrent. Però realment, vaig fer una llista perquè jo necessitava tot això. Mentre ho feia, què fas tu? Com que no en tens ni punyetera idea, i tampoc no vols ser tan pringat com per poder cercar això per internet, saps? Claro. Cerques a la gent que sap, vas a demanar a la gent que sap que en sap. Sap de què va, correcte. Vale. Aquí hi ha dos tipus de persones que te trobes. És que te contesten, sí, això és així, nosaltres ho feim així, nosaltres sempre ho hem fet d'aquesta manera, i te diuen com és la informació. Exacte. Vale? I tu ho apuntes, o ho fas com vulguis, i els qui te fan te juguen a la inconcreció. I tu dius, per exemple, i això has de fer el dia antes, o un parell de dies antes, aquí ja te ve una inconcreció. Quan ho faig? Has de fer budellets. I amb què? Amb un poc de llimona, amb això, amb un poc de... Has de posar sal, has de posar vinagre, no en posis, perquè aquests ja duen vinagre. Hi ha gent que ho fa en taronja. Perquè compraves els budells antes, no? Sí, nosaltres hem fet unes matances una miqueta likes, que és que dir, una de les feines... Amb feines un poquet prefetes ja, no? Sí, si vols un dia podem xerrar més d'aquest tema, però sí que hi ha una sèrie de feines que se fan a les matances que si tu te'ls pots gestionar d'una altra manera... Clar, tot són més lleuger. Es fer la butzaneta és una merda, literal i figuradament. Sí, jo és que me record que quan els feien allà el meu tio feien tota la feina de pe a pa i un dia no bastava quasi. No, ja no és perquè sigui més temps o menys temps, perquè el temps que se fa això està totalment controlat. És a dir, hi ha gent que pot fer això. Normalment eren, el tema és molt machista, molt masclista, matances, dues dones se n'anaven a fer la butzaneta. I és una feina desagraïda. Sí. Claro, ara avui en dia tu vas en el lloc on venen totes les espècies això i te venen el budell net. Molt bé. Primera inconcreció. Cada vegada que cercàvem com havien de fer alguna cosa d'aquestes, tu compres el budell, però després els has de tractar. Clar. Hi havia gent que deia que no. A la tenda m'han dit que res,
que saben de tots els ambassats en el 8 i ja està, això ja val directament, però hi ha hagut gent que no. Entonces aquí ja vas demanant i com més opinions tens, pitjor. Clar. O sigui, ja aquí ja dius, telita. Vale? Això per començar. Després vas a la tenda on venen les espicis. Tu has de preparar les espicis. Claro. Vale? Vas a la tenda, que és una tenda també bastant típica, molt prescut una cooperativa, on tenen, Sí. no és la típica tenda que vols te trobaràs. No entres en el MediaMarkt, precisament. No, no, ni en el Carrefour. No. És molt típica. I clar, aquí se suposa, a veure que ells en saben i t'orienten i tal, i a veure que és gent que està molt acostumada a tot això, però sí que juguen una miqueta també i això aquí posa, i els botifarrons qui voleu posar, per exemple. I tu dius, Què hi haurien de posar? què hem de posar? Hombre, Això fonoi, va a gustos. tal, exacte. I després te trobes, te passen una llista, a veure que ells ja ho saben, que te troben gent com jo que vaig de novato total. No vells, clar. I te diuen, i te passen una llista que posa fonoi, no sé quina quantitat, tal, no sé tal, i després te posa canyella, al gusto, Al gusto. pinyons, al gusto, I ja t'hi ferraràs. una cosa que es diu jamaica, que és una mescla d'espicis, Toma també, i va un poquet en aquesta pel·li. Al gusto. Al gusto. Entonces, tota aquesta part ja te quedes, que jo en el meu checklist ja hi ha un munt de coses que posen, ja ho veurem, al gusto i tal. Sí que és vera que com que les sobrassades normalment hi cap tant de quilos, ells ja saben més o menys quant de quilos sortiran de sobrassada, doncs aquí sí que pots jugar una miqueta en el que tu vols, el que vols fer. Però, claro, hi ha com a 15 tipus diferents de formes de sobrassada. I te diuen, quant de poltres vols? I tu, opa, Ai, quant de poltres? No ho sé. ai, m'he ardau. Ah, pues depèn. Si vols això, tal, bueno, tires un poc a pens. Vale? Ok, arriba el dia D. El cerdo debe morir. De matances. El dia del porc. Vale? És un dia que tu ja estàs allà, te prepares, vas en el dia tal, te prepares. Nosaltres, en el nostre cas, anàvem a un puesto on hi havia porc. Vale. I ja el tenien un home que ho té molt bé, tio se dedica a engreixar porcs. Però no el vareu fer una finca de vostres, les matances. Sí, però el tenien, l'engreixaven, i nosaltres vam demanar un globo. Ah, vareu demanar esport per globo. Sí. Vale. Va venir Dins un una tio, xatxa quadrada. Va venir un home amb una Amb una moto bici- i el porc amb un darrere, patinete. el porc darrere fermadet. Fermat i tal. No. Anàvem a un lloc on tenen porcs que els engreixen i nosaltres ja sabíem més o menys com havia de ser porc per tamany. Per dir que no el volíem molt gros. Val? I jo ja estava totalment conscienciat, sincerament. Dir, jo som un poc de mel i sucre. Dir, tampoc no me feia ganes és que aquest costum no se perdi que nostra. Claro. Però aquesta part de tal no ho duc massa bé. No, clar. Bueno, amb això que te planten allà on hi havia els solls, hi havia 3 porquets, Vale. i me diu l'amo d'allà, au, tria. Au, tria. Au, tria. Ferreter. I jo mai sentir com un nazi o un camp de concentració. Hombre, I claro. vaig trobar que això era terrible. Sí, saps? sí, Com sí, que tria? En el moment que em va dir tria, se me van girar tots tres i em van mirar amb uns ulls celets. Amb uns ulls celets, tots tres me van fer. Guapos. I dic, no, tio, això va dir No, fatal. tria tu, hombre. La sort que mon pare va dir, no, jo crec que jo vale, que diu mon pare. Ho veus, ton pare, sin escrúpulos. Sí. Això no se podria tenir antes, aquests escrúpuls que antes... Entonces fa bé això, bé matador, és veritat que va venir un amic del poble, una màquina, tio, allà, pum, fa tota la feina, l'animal que va sofrir super res, tal, a més ja ho tenen molt pensat, van com amb una pistola, ho tenen tot Perquè això, ho tenen molt automatitzat. Amb electricitat, de tota la vida en Ginebra... Sí, tota aquesta part la tenen molt mecanitzada. Vale. O sigui, aquesta part superbé, més tenen que han de complir una certa normatives, etc. O sigui, superbé, això. Molt bé. Tema, clar, jo duia la meva furgoneta, l'has d'omplir i fan trossos del porc, i has d'omplir ribelles, van dir, moltes ribelles. Quantes? el te donen trossejat. El batedor va fent trossos. Vale. I jo anava dins el cotxe, anava tirant els trossos així com ell me deia. Vale? Què passa? Que quan duia un rato, ell me va dir, posa la ribella i vas posant els trossos a dins el cotxe, així directament. I jo vaig dir, són un poc viu, tio. Posaré la ribella de vora i després m'enduré la ribella carregada cap en el cotxe. Claro. Vale? Faré tal. Bueno, claro, hi ha trossos que són més sanguinosos. Sí. Vaig anar amb una ribella plena de trossos de carn, plena de sang, quan vaig mollar el cotxe vaig fer xaf.
S'any per tot. Que no, i el meu cotxe ara per ahir de Kill Bill, saps? Perquè han fet una escena de Kill Bill. Però és que per ha totes passat les voreres. No he fet net encara. El per lobo. Per no? una C15. De Pulp Fiction, el lobo aquell, no? Que feia net. Sí, falta això. Ha fet un puta desastre de l'hòstia. Vale. En Sagravante, ja està, i ara aquí ja acaba la part d'històries un poc de tal, després les matances se van fer, va estar, la veritat que va anar tot bé, van guanyar altres, i que m'havien donat vi, que també havien fet vi enguany, amb uns xirmes com uns trastos per dur vi, que justament també se me va espanyar un xirme d'aquest de vi, o sigui que el cotxe està ple de sang i ple de vi. Però bueno, ja està. Això seria una miqueta la història de les matances. I va haver 4 històries també. Com que dia trauré alguna més per no allargar-me més, però hi va haver 4 temes més, però les matances sempre donen molt de joc. Va ser interessant. Ai, guapo, és una cosa xula i veus coses que estan bé. També és vera que és una cosa molt... És vera que és molt visceral, i que com molt contacte... I els al·lots ho van dur bé, tot corrien per allà, van rodar... Perquè nosaltres hem crescut amb matances. De fet, tenc un vídeo de la meva dona dient, mentre ella omple, la meva dona feia omplidora, i mentre ella diguem, deixem botifarronízate. En la màquina, no? En la màquina, exactament. Omplint el budell. Clar, sí, jo ho vaig pensar, quan me varen mostrar aquest vídeo, la màquina hauria de dur un botó que posàs embotifarronizar i has de tirar per enrere desembotifarronizar. No? Sí, n'animava. És a dir, s'ha acabat de riure, perquè per jo era tot nou. No és que fos tot nou, sí que ho havia vist, però vas a fer-ho... Una cosa és veure-ho de petit i l'altra és l'organitzador. És molt distint, t'entenc. I, per exemple, vaig anar a comprar un embut nou perquè el que hi havia està espanyat de la màquina d'omplir. I ja, a on se compra això? Bueno... A on se compra un embut d'una màquina d'omplir? Més obviedats. Exacte, MediaMarkt, no. No soy tonto, amb un embut. Bé, resulta que demanant aquí i allà, això saps on en venen? A Binissalem, a Sagro no sé què puta, és un puesto que venen de brossadores i màquines de serrar, i motors de serrar, venen... Vale, ok, vas allà, i se me diu, vale, això, però has de donar una altra peça. Per què? Perquè és de plàstic. Va amb una altra peça, diu, sí, és de plàstic, duen 2 peces, l'embut i una altra peça. Jo dic, que du USB, de connectar, de baixar el driver de la màquina d'omplir, saps? Teníem aquestes petites historietes, saps? Hombre, clar, és que nosaltres hem viscut les matances, almenys jo n'he anat a moltes de matances, per poble, per allà, per Sant Carrió, però jo sempre era un al·lot, sempre hi vaig anar com a al·lot, i la veritat és que jo m'agradava anar a les matances, ja no m'aixecava a les 6 del matí, sinó que ja hi anava un poc més tard, el berenar, el menjar llampulles, vull dir, llamulles, saps què són llamulles? No. És el greix que s'obre de quan fan els botifarrons, m'apareix, que el fregeixen. No, a reissons li diuen. Nosaltres li deien llamulles. Hòstia, li diuen reissons, que queda com una cosa com a groguenca, com a... I això damunt el pa, és boníssim, pa i llamulla. Això hi ha gent que ho afegeix després, sí. Vale, idoi. Jo record les matances, per exemple, la cova d'esport, li posàvem un guinxet i fermant-la, per exemple, darrere una persona i que era el que duia la cova d'esport. I això per al·lot ja record que era un joc que disfrutàvem molt d'anar a penjar la cova d'esport. No sé si se fa ja o no. Sí, no, records de les matances són coses que, mira, m'hauria d'apuntar... Vos varen donar la cova? Sí, però me la vaig deixar. Bueno, no passa res. Me la vaig deixar. Varen pensar en coses, però tal, que sí que vaig agafar la bufeta per omplir-la, perquè no tenim budell de bufeta, i me va dir el matador, ara vas, ves, buida-la allà. Era plena. Sí. Uf. Sí. Material, o fan tot el que te pensis que ho fan. No, ja ho imagino. No, millor no venirà massa fort. No hi ha quelònia dins la bufeta. No. Bueno, ja està. Deixem passar un poquet d'aire, que Tomeu. Obri la finestra, que aquesta bufeta plena mos ha xerrejat l'ambient. Vinga, va. Canviant de secció. Sí. I podem anar, si t'apareix. Ho dic jo, ho dius tu. Vinga, tu. Jo la m'ajuts. Aquesta, va. La secció aquesta se diu Verderolarro. Sí, tenim una nova paraula.
una nova paraula, on en recordeu que intentaven dir desembotifarronízate, aquesta mos han enviat molt d'àudios, i ara tenim aquesta nova que vàrem tirar ara fa un temps, i ja mos han arribat àudios de gent que intenta, amb més i menys èxit, dir verderolarro. Correcte. Recordeu, les regles són que heu de dir, generalment, vosaltres ho heu de saber dir, Sense no, sense A, vau gravar vosaltres, però quan ja ho sabeu dir, li heu de dir ràpid i l'altre ho ha de dir sense A, si no, no té gràcia. No. Així tot, hi ha de tot. Bueno, anem amb la primera. Avui no disparem els àudios, avui els podem davant el micro, menys com va això. Sí. Molt bé, s'ha suspès el mòbil. Verderalgilaro. No. Verderelalo. Verdedoraro. No, tampoc. Verderolarro. Verderoralo. Verderolalo. Verderoralo. Verderolalo. Verderoralo. Verderolalo. Ara. Bueno, ara. Verderolalo. Molt bé, ara m'ho Ara. Botifarronízate. Desembotifarronízate. Se mos colen. Se mos colen, clar. Verderolalo. Bueno, millor. Verdeloraro. Verdelo... Com? Verderolarro. Verdeloraro. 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 Ara. Verdeloraro. Com ho dius? Diu una altra vegada. Verderolaro. Verderolaro. No hi manera. No. Verdelo larro. Desemverderolarízate. Desemberdolarízate. Quasi que li anava millor. Joder, sí. Grabando. Verdelo larro. Verdelo larro. Verdelo raro. No hi ha manera. No. Verdero larro. Verdero raro. Verdero larro. Verdero No hi ha manera. Verdelo laro. Com? Verdelo laro. No. Verderolarro. Verdelo dardo. Verderolarro. Verdelo raro. Verdelo raro. Verdelo. Verdelo raro. Verdelo raro. Verdelo raro. A veure, otra vez. Verdelo raro. S'atoró. Verdelo raro. És complicat. Muy bien, aquesta. ma'am. Otra vez. Verdelo raro. A ver. Verdelo raro. Verdelo raro. Verdelo raro. Casi, casi. Verdelo raro. Verdolorarro. A ver, otra vez. Verdolorarro. Verdelo raro. Verdolorarro. No. Pobret. Raro. Los raros di verderolarro. Aquesta ho has dit. Jo li vaig posar la IA en el teu, en el darrer, i deia, lo raro es divertido, larro. O sigui que la IA també la lia. Sí. La IA la lia. Ben si ho sabeu dir, perquè és vera que lo raro és dir verderolarro. Joder, que bo. Bueno, tia, mos han tornat a enfilar com sempre, pot ser, És igual, però bé. de tiempos Tenim... difíciles. Que anem, no? Sobrepassats. Bé, igual. Vols fer la part de vocabulari? Ho podem provar de fer, però bueno. Vols que ho deixem pel pròxim? No sé què dir-te. Duim Vols que facem uno ràpido, oye. uno ràpido? Sí. Vinga, va.
Vale. Tu, perquè tu tens això. Jo el que tenc és una historieta, no és vocabulari. Tenim un pot de vocabulari graciós, farem via, no mos enfilarem molt. La meva filla, na Júlia, un dia me va dir papà, he vist una vèrula. I jo no sabia què era una vèrula. Resulta que deia una libèl·lula. A una libèl·lula li diu vèrula. Correcte. Vale. Molt bona. També me va dir gotitis, que tenia gotitis i no se podia banyar les orelles, i se referia a otitis. Ella realment va crear això, però jo penso que dir gotitis és que tens gotes dins l'orella. És que té més sentit. Gotitis en vez d'otitis. M'apareix molt bé la paraula, m'apareix molt bé. Molt bona. Segueix, xatxa? No, ja m'agrada, sí. Va, un dia, la petita també, havíem fet macarrons i me va dir, li va dir sa mare, els macarrons tenien la salsa de tomàtic damunt encara i li diu a sa mare, mamà, l'he de marranar. L'he de marranar. Se referia a remenar, vale? Però va dir marranar, mesclar la salsa amb els macarrons. No m'apareix gent mal tirat. Marranar el plat amb salsa. Això m'agrada. Vale? Després, bueno, de consa darrere. La petita, vull dir, la gran, junta pastelina, un dia jugaven pastelina, la va juntar tota i va fer, quan se junta tota la pastelina, fa com un color marron. Vale? A un gris, a un marron, sol sortir normalment un gris, un marron, quan juntes tots els colors. Totalment. Va amassar com fer una cotxa i va sortir aquell color esquerós, marron. I diu, ostres, papa, és igual que quan feim caca. Pareix una caca. Clar, és igual que es menjar quan s'ajunta. Que quan feim caca també és un marron. Dins la nostra panxa realment feim com si mesclassen pastelina. Que quan surt és el mateix marron de juntar pastelina. El menjar mesclat és el mateix que la pastelina. Molt bé. No, això és vera, però, de totes maneres. Sí. Algo de parecido, Hombre. Per lo vist, un pitx meva dona també comentava la típica de conversació que tenen davant. I té que veure amb la mescla de colors. De fet, clar. Bueno, igual. No, els colors escatològicos... Tema escatològico que te cagues, però realment ve un poquet d'aquí, que se mesclen coses que tenen diferents colors allà. El color que predomina és el marron, no? I acaba marron. No sé per què la naturalesa ha tingut aquest d'això de que podria sortir color arcoiris, color de poni, saps, amb estrelleta brillant, podria sortir dorat. Però sempre surt marron. Puta marron. Gris no hi surt. A vegades mescles pastelines i surt gris, però sempre marron, eh? Sí, bueno. Predominia de... Bé, igual. Bueno, fins aquí tens jo, tia. Vale. No, jo no tenc, no és tant de vocabulari, que també hi ha cosetes que me'n fan gràcia, però quan vàrem anar, fa poc que vàrem anar de viatge i vàrem fer un tros bastant llarg de cotxe. I quan tu dins el cotxe t'inventes qualsevol tipus de joc. Vale? I nosaltres, pues, òbviament, no és que no l'hem inventat nosaltres ni per fer-hi, però m'agrada molt jugar a Veo Veo. Clar, dins el cotxe jugues de tipus Veo és de sempre, quan ja no saps cap de fer més, que ja has acabat totes les idees i ja no te queden pel·lícules a la memòria del mòbil, saps? Ja, jugàvem a Veo. I el petit s'ha inventat que el gran se va pegar un cabreo a l'hòstia, se va inventar Veo, jo li he dit, l'he batiat jo, Veo Extreme Edition. Hòsties, Extreme Edition. Què tu dius? Vinga, anem a explicar les regles bàsiques de Veo, perquè vegis la diferència. Claro. Que te diu Veo, que ves, una cosita, ¿qué cosita es? Empieza por la letra. Por la letra. Exacte, por la letra que tu vulguis dir. I la gent té opcions a endivinar-ho. Una cosa que has de veure. D'acord. Sí. I quan tu endivines, qui ho endivina, pues, pot fer Veo. Això seria... El Veo normal. El Veo canònic, no? Sí. Veo Extreme Edition, del meu fill, és Veo, ¿qué cosita es? Empieza por la letra A. I tu dius... Abre, i diu, no, i torna a començar, una altra. Veo, que ves, una altra cosa. I tens una puta oportunitat. Una oportunitat. És superdifícil aquest joc. I després tens només una oportunitat. És a dir, tu des que trobassis una vegada, tens una puta oportunitat
resposta-te que és Extreme Edition, muerte súbita. Saps? Hòsties. No, riu-te'n del juego del calamar. El calamardo. Riu-te'n, saps? Ja el més canyero. I després ja se'n va inventar un altre que era que ell, quan deia empieza por la letra B i després deia barco! I continuava dient ell. Saps? És a dir, ell se contestava, te donava uns 5 segons per contestar-te, tu no tenies temps de contestar, ni siquiera que pensaves que en bé, a més que dius, tu t'ho penses perquè dius, clar, això és Extreme Edition, jo no vull muerte súbita, pues ara m'ho pensaré, ja que només tenc un intent, pues vaig a veure menys què és. Clar. I el tio va pujar a l'aposta. Tens un temps per contestar i si no ho endevines, Barco. te fots, ja torna una altra vegada. Collons. El gran. Si no se juga! A un cabri, hòstia. I un veo que normalment és un joc pacífic, va acabar a batalla campal a tots. Que li voleu dir d'aquest nin que no se juga d'aquesta manera? És la vostra feina com a pares. Bueno. Això seria el veo Extreme Edition, que vaig posar aquí perquè varen riure molt. A més, era molt graciós, perquè ell acabava otra vez, otro, i va fer 7 o 8, i el tio deia, és que no ho endivinau, saps? Que si sou beneis. Que bo. Cago en nena. Bueno, què, Tomeu? Podem apallar les luces i les altres voces, m'apareix. Sí? Mos tornant a sobrar un poquet de temps, els lots i els lotes, aquí ho deixam anar, i tia, què passa quan s'asa no té set? Que l'amo és per de més que si ho dir. Avui de... Adéu.